Bona tarda, nins i nines. Què tal, com esteu? Espero que bé. Us esteu avorrint molt? Nosaltres una mica, Ja són masses dies que portem a casa. Mireu, m'agradaria que juguéssim junts a un joc. És un joc secret on haurem de descobrir on s'han amagat alguns números, algunes lletres o alguns mots. Us explico. Per jugar a aquest joc necessitarem un pinzell, molt bé. Necessitarem unes tisores. Necessitarem un feltre, perfecte. Necessitarem fulls en blanc. També una mica de sucre o farina i un recipient transparent d'aquests que posem al forn. Mireu, per trobar les lletres, els números o els mots amagats, el que haurem de fer primer és escriure'ls amb un full. Jo aquí he escrit les vocals, però també podem escriure els números. També, si ens ve de gust, podem escriure totes les lletres de l'abecedari, o fins i tot alguns mots. Veieu? Són mots que coneixem tots. Casa, taula, escola, llepí, feltre, nina, canigó, adiu, espartinar o parpallol. Jo n'he escollit aquests, però en podem escollir d'altres. Una vegada tenim els mots o les lletres o els números amb el que vulguem jugar escrits, els haurem de col·locar a sota del recipient i afegir-hi una miqueta de sucre o de farina fins que ja no veiem res. Si voleu jugar amb calcús, amb la mare, amb el pare, amb algun germà, germana, els hi podeu dir, va, digue'm un mot o digue'm una vocal i ells et diran la A i tu aniràs a cercar la A. La E i tu aniràs a cercar, aviam, on és? Ah, la E. Ara la O. I aniràs a cercar, aviam, on és? La O. Sí, aquesta és una manera de jugar. Després n'hi ha d'altres. Com per exemple, jo he fet petits bocins on he escrit les lletres i he decidit amagar-les encara més i posar-les boca baix a la taula. I decideixo, doncs, destapar aquesta lletra. Aquesta lletra quina és? La U. Doncs vaig a cercar amb el pinzell la U. On és la U? On és la U? Ah, aquí. Molt bé. Que ja m'he cansat d'aquest joc? Doncs, en lloc de fer les vocals, decideixo que faig els mots, per exemple. I que el curs em diu troba, espartinar. Tu has de trobar espartinar. O has de trobar aquest mot. I trobaràs aquest mot. D'acord? Ja em direu, jo m'ho he passat molt bé. Ens ha agradat molt a casa i teníem moltes ganes de compartir-ho amb tots vosaltres. Ja em direu si us ha agradat o no. Que tenim moltes ganes de veure-us i us envio molts petons. Adéu!